Doncs avui dilluns comencem la nostra tertúlia de savis i sàvies en companyia de l'Hortènsia Minyana, la Carme Saed i el Pasqual Padilla. Què tal? Com esteu? Molt bé. Perfecte. Sí? Bon dia, sí. Us veig molt més tranquils que l'últim dia. Home, l'últim dia no estàvem tranquils, també. Home, l'últim dia... Jo crec que estàvem tranquils. Estàvem una miqueta nerviosos, sí. No, devia ser el temps. Devia ser no, el temps. Potser jo no estàvem bé. Jo avui estic contenta sí, jo també, de lo jo que vam fer ahir, Sant Feliu i tot sí. Això. Jo molt contenta. Sí, oh, i lo de la fira també va... Lo de la festa de la Rosa. Però això ja, sí, ja però això ja era... Això ja ho ja fem sempre. Però això ja ho fem sempre. I això, 500 anys, són molts anys, que encara no hi érem, Són vellets, però no tant, Es faltaria. 500 anys de parròquia. Va ser una festa molt maca. Mira, que posem en antecedents, que la gent no sap de quins 500 anys parlem. Dels 500 anys... No. Sí, Pasqual. Dels 500 anys de la parròquia de Sant Llorenç. Sí, la catedral, que ara... No, res de catedral, era la parròquia. Ui. Es parla de la primera parròquia. Primer era una capelleta petitona, després es va anar fent el poble... A veure, Sant Feliu... No tenia parròquia. No. Era de Sant Joan i de Sant Just. Llavors hi havia una senyora, em sembla que es deia Blanca en aquell temps, que ella va mirar de que nosaltres tinguéssim una parròquia però que fos dedicada a Sant Llorenç. I a partir d'aquí, doncs, per el que sigui, doncs, es va fer la parròquia el 1624, el dia 26 de maig del 1624. Llavors, clar, no era l'església que tenim ara, sinó era com una capelleta, però era parròquia. Sant Feliu ja tenim una parròquia de Sant Llorenç. I a partir d'aquí, doncs, molt bé, hem fet aquests 500 anys, que ja fa del 2022 o 2021, ja parlaven de fer aquesta gran festa. Que la gent quasi ni se'n donava. Jo deia, d'aquí al 2024... Ui, no falta, però ha passat... I ha sigut una organització molt bona, s'ha fet en molt de temps, a la col·laboració de molta gent i molt maco, en tots els sentits. I heu participat els tres, d'alguna manera? Bueno, encara que sigui com a espectadors? Sí, no, jo hi vaig anar-hi. Sí, Hortènsia? Bueno, he participat a l'organització i col·laboració. Han tingut diverses reunions, ens deien els voluntaris com ho tindríem de fer, però va sortir perfecte. Vam tenir 4 o 5, cada persona tenia una taula destinada, diguéssim, hi havia un cap d'aquesta taula, i llavors d'allà tenia, per exemple, 4... Cada voluntari tenia les taules. No, va estar no, senyora, molt ben organitzat. Hi havia un cap de la taula, i aquest cap tenia 4 o 5 persones en el seu càrrec. El seu càrrec. I si hi havia alguna cosa, ell ens ho deia de la manera que ho teníem de fer. Val? Sí, ja sí, està. Sí. Pues mira, jo per poder venir aquí al meu poble, que estava al poble del costat, de Molins de Rei. De Molins de Rei, cantant com una desesperada veneres, aviam quin hores, i em vaig cantar les habaneres allà, no em vaig parar ni veure un gotet d'aigua, corrents cap a Sant Feliu de Llobregat, a casa meva, a canviar-me l'uniforme, perquè amb l'uniforme d'habaneres no hi volia anar, i a la parròquia de Sant Feliu de Llobregat encara vaig ser temps de la missa, vaig veure els papes de Roma allà amb una televisió. Sí, perquè m'han explicat que va fer un missatge, no? Sí, a veure... Sí, està molt bé, molt maco. Vam rodant sèriament, que ara hem fet això una miqueta com... Però molt maco, que hasta de parlar-ne m'emociono. Sí. Això també ho van fer, això ho van fer en la missa que donen en la 2 cada diumenge, i jo la veig, la donen en català. També el capellà també va fer un bon encís d'aquí, de la festa que hi havia, i que, bueno, tot molt bé. Bueno, a veure, tot l'acte va ser transmitit per YouTube, vull dir que la gent que volia hi havia un enllaç per poder-ho mirar. Això que dius de les habaneres, quan ho va proposar la Laura, la nostra professora, fa 3 mesos, ja vam dir, perquè tenia d'això un altre dia, llavors les persones de Molins de Rei ho van canviar pel 26, i ja li vas dir, malament, Laura, perquè el dia 26 fan aquest acte dels 500 anys, i ningú va ficar, què diu aquest? Però bueno, jo vaig ser l'únic que vaig dir, ho sento molt, però no podré venir.
oh, és que has de venir, per... no, hi ha temps. Diu, no, perquè tu justament a partir de les 9 del matí o a les 8 del matí estem allà fent treballar. I a les 6 del matí ja hi érem. A veure, una cosa, no confonguem una cosa amb l'altra. A mi m'ho van dir, que ja estàvem muntant coses. Per favor, la brigada és la que es va fer. Nos, els voluntaris tenim una altra cosa. La brigada de l'Ajuntament... La brigada. Clar, és que, potser no ho sabeu, la brigada de l'Ajuntament, a les 6 del matí, a veure, això va ser molt bona col·laboració també per l'Ajuntament, per l'alcaldessa i pel que sigui. Vull dir que tothom va contribuir a fer aquesta festa, molt maca. Sí. Llavors, a les 6 del matí, les taules estaven posades i les persones que ens feien l'arròs al mateix temps van preparar tota la taula, vull dir que els gots, les copes, tot de vidre. Sí. Vull dir que estava tot a parar, van fer-ho tot ells. Nosaltres, no res de plàstic, Els voluntaris, els voluntaris no tenien de fer res, només servir els plats del menjar, i ja està. Però tot això ho van fer aquesta gent que es va llogar que vinguessin. I molt bé, perfecte. Molt bé, I escolteu, què va dir el papa, per curiositat? Jo no he vist el vídeo. Ja t'enviaré el vídeo. El papa va dir... Però expliquem una mica, no? Què va dir? És igual. El papa el que va dir és que felicitava aquesta iniciativa de fer aquests 500 anys, que felicitava el bisbe de Sant Feliu, el bisbe Agustí, i que, bueno... Que Salvador, tothom, es diu. Salvador es diu. El bisbe es diu Sant Feliu, Agustí. Salvador. És Agustí? El bisbe es diu Agustí. Agustí es diu? Ah, no? Ui, estem ben enterats, doncs. Ai, calla. No. Val, és que bueno, la de les dos, la de la dos, ve un bisbe que és d'allò i es diu Salvador. Bueno, doncs ja I, està. Sí. No, el nostre bisbe no se'n va per les televisions a fer missa, sinó que es queda aquí. Llavors, ja ho sé, que es queda aquí. Llavors està molt bé, hi havia el cardenal... Bueno, Omella. A l'Omella, el cardenal de... el bisbe de Tarragona, el de Terrassa. L'abat de Montserrat. L'abat de Montserrat. I el nuncio de el papa Francesc. El nuncio, és el que ens va fer la missa. I la celebració la va fer el nuncio del papa de Roma. Que ja semblaven els Òscars, això, Sí, però molt maco. Catifa vermella. Que va molt ser... maco, molt maco. Dos hores. Llavors, si algun dia teniu temps, aneu a visitar l'església perquè està completament transformada. Vull dir que les imatges netes, pintat de nou, vull dir que ha valgut la pena. Sí, perquè això perquè s'ha fet gràcies a donacions particulars, donacions de la Generalitat, donacions de l'Ajuntament, i per això hem pogut fer tot aquest arreglo. Però val la pena. Aquella catedral, però jo me'n recordo quan aquesta església la van inaugurar, perquè jo tenia 5 anys, l'any 1946, quan van inaugurar aquesta església, perquè per la guerra la devien ensorrar. Sí, jo sempre veia una capelleta allà, però era molt petita, encara no me'n donava compte. Però els que vam néixer dels anys 40-42, estem tots batejats al Cine Ibèria. Tots vam haver de passar per allà perquè es van quedar sense església. Jo me'n recordo, mira, que era, bé, ja et dic 5 anys, perquè els 6 encara em faltaven 4 o 5 mesos per fer-los, quan ho van inaugurar-ho. Me'n recordo que vaig anar amb el meu pare i la meva mare, però me'n recordo, Em veig pujant les escaletes, que n'hi havia 4, ara només n'hi ha 2, que van pujar a la plaça i he quedat més petita a l'eclesia. Escolta, sortia una senyora i deia, oi, és un cel, és un cel. Carai, un cel. I sí, me'n recordo que quan vam entrar, el pare i la meva mare també van dir, oh, que maca, tothom allà, bueno, van fer... Sí. També i ara, amb això, m'ha tornat a venir tots aquests records de quan la van inaugurar, que jo tenia 5 anys, en tinc 83. Sí, sí. I anaves amb els pares. Mira, si han passat anys. I sí, em va emocionar, mira, de veritat. Sí, la van inaugurar el 1946, el mateix dia, el 26 de maig. Però, sí, primerament, en tot això de la guerra, la sala Ibèria estava adequada per fer d'església. Però el primer que es va construir va ser l'altar del Santíssim. Vull dir que hi ha persones que van néixer l'any 44, el primer que hi havia... El primer va ser on està el Santíssim. Sí, que anàvem a fer la doctrina també. Sí. Quan jo tenia els 9 a vora 10 anys, fèiem la doctrina que allà els que entraven per una porteta, per un barri, entraven pel barri el Santíssim, que després ho van arreglar. Van fer aquell túnel per passar i ho van arreglar-ho. Sí,
Em sembla maco. Sí, sí, sembla. Ara esperem el diumenge, que és la festa del Corpus, si hi haurà la mateixa gentada que havia a dintre l'església. No, no pateixis. No tens balotes, que no hi serà. Pasqual, per lo que vaig veure jo, ni la meitat. Per la festa del Corpus, perdona que t'ho digui, jo no sé si hi vens, però està així l'església. Bueno, pues està així també l'església, sí, el Corpus, perquè sí, entre les nenes, els nens que han fet la comunió, que també estan allà, sí, els pares, els que cantem tota la història, sí, pues s'omple també. Uh-huh. Ara, tant com ahir no, perquè ahir eren 550 persones dintre l'església, uh-huh, perquè van posar cadires i tot. Sí, sí. Vull dir sí, que... Estava plena. Que imagino fora, que també venia... I a fora gent, mil i pico, eh? I gent de fora de Sant Feliu, evidentment, clar, no? Hi havia gent d'altres poblacions. Home, esclar, hi havia tota la gent que van venir. Dic que... De Molins de Rei, sembla que hi havia alguna representació, també. En el cas del Corpus, entenc que la major part de la gent és d'aquí, no? De la nostra ciutat. I tant. D'això és la... I no n'hi ha tant. Però jo no sé, la comunicació de la Ràdio Sant Feliu està posada també en tot això, o no gaire? La comunicació de Ràdio Sant Feliu, sí, què vols dir? Vull dir que si vosaltres també preniu... Si retransmitíeu... Alguna cosa, no? No se'ls hi va dir res, no? No, retransmissió no. Que se'ls hi ha de dir. No, no. Que se'ls hi ha de dir. No vam retransmetre, no, no. No, no, que jo dic que no vam... No, retransmetia no havia... Ràdio Estel, i a més per YouTube. Ràdio Estel, clar, Ràdio Estel. Ràdio Estel, sí? És l'emissora de l'Església, Ràdio Estel. I la COPE. I la COPE. La COPE no sé si ho va retransmetre, no, això sí que no ho sé. Sí. Però la COPE és de l'Església, també. Sí, sí. Conferència Episcopal. Sí. Però molt bé, per part de la gent, per les autoritats, pels grups, els grups d'entitats joves, d'entitats gens... de gent gran, però molt bé, molt una festa molt entranyable que per molts anys ho tindrem. Ara, moltes felicitacions als organitzadors, col·laboradors i tots els que van estar. Va estar tot molt bé, la veritat és que sí. Ara, amb el permís del Pasqual, jo reivindicaré una cosa. Jo reivindico una cosa. La Capella Nord... aquella capella, sí, era i és de barri, però és que allà anàvem tot el barri, però ja, allò era, però si no hi ha un moment, deixa'm dir, allò era com una família, t'asseguro que estava sempre ple. I recollir... es recollia, jo quasi que diria més que aquí baix. Prou. Perquè els que anàvem perquè ho sentíem. Aquí baix, per supòs que també n'hi haurà que és dur. Però van més a lluir, perquè jo he viscut aquí baix i sé de què va. Bueno, la van tancar quan la pandèmia, em sembla molt bé, perquè la església és petita... s'omplia i aquí deixes entrar i aquí no. Uh-huh. Vale. Però quan va passar la pandèmia... Ja no l'han obert. No l'han obert. No. Ens han reunit tots el veïnat, tots els que anàvem allà. I, bueno, amb el capellà, amb el bisbe... Que no hi ha capellans. Ja, com que no hi ha capellans? Però si quan fan alguna cosa aquí, el dia del Corpus, mateix ho veurem... surten com a xampinyons. Però una cosa és que vinguin... Però un... Pasqual, digue'm una cosa. Una hora a la setmana, una hora que dura la missa, que no durava ni una hora. Que el Jáñez, el padre Jáñez, ara no ho fa perquè té el Parkinson i ja s'ha retirat perquè el pobre home ja no podia ni conduir, però ha estat molts anys allà. Estan les Carmelites. No, ara ja està en la casa dels capellans. Bueno, sí, però és perquè no pot, eh? Sí, no. Sí. Però aquesta persona, aquest capellà, va estar fins a última hora allà, eh? I el veia que es va poder jubilar, com tothom. Però, escolta, a més, van venir, quan van passar la pandèmia, van tornar a obrir el dia de la festa de la salut. De la salut. I sempre l'obren igual. Un moment, Pasqual. Llavors, aquell dia és el dia que menys ens agradava, els que anàvem cada diumenge, perquè venien de Cornellà, venien d'Hospitalet, tot.
amb tots els clavells aquí i les roses allà. Però bueno, nosaltres anàvem... Que feien el rocío. Que feien el professor tot. Claro. Bueno, llavors, però jo estic parlant de la missa. D'allòs. I el primer, i després de la pandèmia, quan van obrir, nosaltres li van dir al capellà que hi ha aquí a Sant Feliu, el rector. Quan va venir, ens van reunir, que hi ha d'allòs, i ja li havíem fet sapiguer bastant, tres vegades, i no ens havia fet cas. Però aquell dia, com el teníem allà, el vam abarcar. I llavors ens va dir, bueno, pues mire, de moment farem un al mes. I jo li vaig contestar, per algú se'l comença. Ja, perquè puguem convergar els que verdaderament no us sentim. Bueno, vale. Tu has vingut a l'any següent, que va ser l'any passat o l'altre, altra vegada, el dia de la festa. No vam anar ningú dels que anàvem sempre. Ningú. Li va fer el boicot. Bueno, no es va van venir tots els de fora amb els clavells i les roses. Claro, claro. I d'allò, doncs és que van venir de fora, van fer la festa. Així també us la deixeu perdre. Perquè vosaltres sense clavells ni tantes coses... No, nosaltres no portàvem clavells. Però el dic una cosa. A missa, els que anàvem... Pues el de los clavells. I els que no en porteu... I els que anaven a la missa, pues anar a missa. Però escolta, jo el dic una cosa. Perquè així els hi vau deixar tota l'Eglésia pels de los clavells. Va ser com un boicot. Devia semblar la revolució portuguesa, tants clavells allà. No sé per què saps què passa. Que jo no vaig sortir. Ni vaig sortir a la professor... Ni res, tampoc. Perquè no. Jo crec que no. Perquè jo crec que se n'adongués el capellà de lo que hi havia abans bueno. I només un cop a l'any, que encara els hi vaig dir, jo dic, escolteu, un que es cuida, un que es cuida allà. Perdona. La catòlica, res de tants puntillos ni tants d'això. No. Tothom és benvingut a la casa. Espera, una cosa, que acabo. D'allòs, l'altar... Estaven dos dits de pols bueno, al terra. Mira. I llavors, unes quantes voluntàries i voluntaris... Vaig dir, dic, escolteu, a veure, dic, si no ho frego jo, perquè, escolta, està tot això... Que... Hortènsia, espera, que la Pasqual crec que volia afegir alguna cosa. No, jo dic que aquesta capella... Sí, s'ha deixat pedra. Però per què s'ha deixat pedra? Per què? El capell... No... Deixeu els capellans tranquils. Això eren de... Eren de les mercedàries, no? De les monges. On són les monges? L'edifici de les monges. Això era de les monges, han desaparegut. Si jo a mi no m'has de dir de qui era. Bueno, doncs... Era de les monges. Molt bé, no hi són. Bueno, i què té a veure que no siguin les monges? Però l'Eglésia pertanyeix al clero, home. Doncs, escolteu, aquí vaig a la parròquia, tampoc no n'hi ha monges. Escolta una cosa... No vau tenir reunions amb ell? Doncs continueu i es dirà el motiu. Per què no el capellà, si no pots parlar-hi amb ell. I tant que es pot parlar sí, amb aquest capellà. Tu parlaràs, però nosaltres ni punyetero caso. Mira, Pasqual, ja saps, parlar... Aquí us van dir, i és veritat, no hi ha els diumenges cap sacerdot per fer una missa allà. El que vulgui venir a missa, doncs que vingui a la parròquia. Perquè si hi ha tres persones allà... No, i aquí sis... perdona. Jo dic tres com si 30, és igual, 30. Perdona, l'església no és gran, no és com la catedral. Ja sabem com és. Però estava a tope, inclús a dalt tenien com un altillo, que tenia, estava adequat per d'allò, i a dalt també s'omplia. I això era cada diumenge. Doncs, escolteu, des d'aquí fem aquesta reivindicació, no? Però aquesta reivindicació... A veure si pot venir un capellà per fer missa... No, però una hora a la setmana. Com a no n'hi ha una hora a la setmana. Pues dir, com a mínim, una hora. Però si han reivindicat... Doncs pues encara més... I està el bisbe. El bisbe, també. I tant. El bisbe amb això... Sí, fill. I amb el... No hi ha sacerdots? Doncs, i amb el... No? No ho sé. És el que et van dir, no? Que hi ha sacerdots. Et van dir que no hi havia sacerdots perquè hi havia la missa allà, no? Que no hi havia sacerdot. I ara surten com a xampinyons. No és el mateix que vinguin convidats sacerdots d'altres poblacions que hi hagi un aquí a Sant Feliu. Doncs el d'aquí baix, que faci una missa també allà de baix. Que treballin una miqueta més, sí, perquè és una hora. És que és una hora a la setmana. Escolteu, que se'ns ha acabat el temps ja. Que no podem ja parlar més. Bueno, però a veure si ens escolta algun capellà, perquè anirem per ells, A veure, si algun capellà ens està escoltant, si us plau, si li ve de gust venir a fer missa un cop a la setmana mínim... No, no. Un cop al mes. Un cop a la setmana va dir que vindria
De què, moment... demanem? Què demanem? Un cop al... Un cop a la setmana? Un cop a la setmana. Diumenge. Un diumenge. Ah, doncs si algun capellà ens està escoltant, eh? I li ve de gust, sí, que vingui aquí Sant Feliu. Sant Feliu de Llobregat l'esperem. Exacte. Sant Feliu de Llobregat, eh? No, que no se'n vagi a Sant Feliu de Codina ni Sant Feliu de Guíxols. No, per això ja, ja he puntualitzat. Ben fet, ben fet. Doncs escolta, ja està, nosaltres ja no podem fer més. Sí, nosaltres hem fet la crida, però és que nosaltres també l'havíem fet. Bueno, doncs allà, a seguir lluitant-ho. I aquí l'havíem de fer, i no hi ha manera. Hortènsia Minyana, Carme Saedi, Pasqual Padilla, moltíssimes gràcies per aquests 500 anys de la parròquia de Sant Llorenç, i aquest debat tan intens. Maco, maco. Sí, sí. Doncs escolteu, que vagi molt bé. Gràcies.